Doraemon. Els teus somnis desitjats poden fer-se realitat. Poden fer-se realitat si tens un amic com jo. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques i et durà un país ple de llums i colors. Amb la imaginació podràs volar molt lluny. Ei! Això és un barracopte! Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. L'esprai per a fer tornar els objectes perduts! Ah, mare meua! On estan? No em queda ni un còmic. Ui, no pot ser, és terrible, que cruel és la mare. Però espera, no és possible que me'ls hagi tirat tots. Segur que me'ls ha amagat en el traster perquè no vol que perda el temps llegint-los. Ui, on estan, on estan, on estan, on estan? Així dins tampoc estan. Mare! No els trobes perquè fa uns dies els vaig canviar per paper higiènic, fill. Però per què ho has fet, mare? Això no és just. Aquests còmics eren com un tresor per a mi. Com un tresor? Però quines fadades dius? Més valdria que aprofitares el temps per a estudiar en lloc de malgastar-lo llegint d'eixos còmics estúpids. Fins que no milloren les teues notes et prohibís que llegis còmics, ha quedat clar? Ai, crec que me n'he passat un poc. Ai, ara sí que he perdut la il·lusió de viure. Què t'ha passat, Novita? Doraemon, ai, Doraemon, Doraemon. Vinga, conta-meu. Ai, jo ja ho sabia. Estava segur que havia de passar algun dia. No tens cor, com pots dir això? Si tu hagueres estudiat un poc més, hauries tret millors notes i res de tot això hauria passat. No ho crec, Doraemon. Perquè últimament estic estudiant molt. Estudio cada dia almenys 5 minuts més que abans. És la veritat. A més, havia pensat ampliar el temps d'estudi en 5 minuts més, però... Quina ràbia! Pobret, em fa llàstima. Tranquil, faré que tornin tots els còmics que has perdut. Ai, ho dius de veritat? De veritat. Els meus còmics! Ho veus? Han tornat a la teua habitació perquè he utilitzat este aparell. L'esprai per a fer tornar els objectes perduts. Tots els objectes que es ruixen amb este esprai, encara que s'obliden o que caiguen o que es perden, tornaran sempre a les mans del seu propietari, estiguen on estiguen. Ara ho entenc. Moltes gràcies, Doraemon. Eres el meu salvador. Vinga, vinga, que no és per a tant. Ben pensat, esta paret podria ser molt útil. El provarem alguna cosa. Amb què vols provar-lo? A veure... Amb esta pilota. Jo sóc gegant. Ai, quin mal! Ai, què dimonis ha passat? Ai, algú m'ha llançat eixa pilota. Si trobe qui ho ha fet, ja paro. Ai, mare meua! Ai, una pilota que vola! Estàs segur que tornarà, sí? Clar que sí, home. Tu espera i ja veuràs. Tu creus? Ah! Ah! És veritat! Tenies raó, Doraemon. Esta parella és fantàstica. Ara si perd alguna cosa o me la deixo en algun lloc ja no m'he de preocupar. Ara mateix ruixaré totes les meues coses. Ostres, Novita, mira que eres exagerat. A veure què més? Ah, ja ho sé, a tu també et ruixaré, Doraemon. No podràs escapar i tornaràs a mi, estigues on estigues. Ai, no, no ho facis, Novita, jo no sóc un dels teus objectes. Ai, para! Torna ara mateix, Doraemon. No, deixa'm. Novita, què li has tirat a la cistella? No res, mare.
Bé, no importa. Escolta, has d'anar al mercat a comprar-me unes coses. La llista la trobaràs dins de la cistella. No vull! Però com t'atrevisses a contestar-me? No pense fer res del que em manes! A mi no m'alces la veu, jovenet! Assenta't immediatament, però què t'has cregut? Però tu què t'has pensat? Que eres un maleducat i estic més que farta del teu comportament irresponsable. No cregues que podràs seguir com fins ara. Això s'ha acabat. Tu m'has sentit a mi? S'ha acabat. Estic cansada de veure't fer el gandul i que no assumisques cap de les teues responsabilitats. Però això s'ha acabat. Què t'has pensat? Eres un maleducat i estic més que farta del teu comportament irresponsable. No cregues que podràs seguir com fins ara. Això s'ha acabat. M'has sentit? S'ha acabat. Està bé. Ja aniré jo. Déu meu, quin xiquet més cabut. Segur que ho ha fet perquè li he canviat els seus còmics. Si fas enfadar la mare una altra volta, tornarà a canviar-te els còmics. Això ja no és problema perquè tinc açò. Ja ho sé, aniré a ensenyar-li la Shizuka. Genial! És sempre igual, sempre igual. Shizuka, mira! Shizuka ja Ostres, està amb Suneo. Shizuka! Hola, Nobita. On vas? És que Suneo m'ha convidat a sa casa a veure una cinta de vídeo. Una cinta de vídeo, que bé, jo també vull anar. Que tu també vols vindre? Està bé, d'acord, a tu també et deixaré veure-la. Va, anem, Shizuka. Sí. Sí que m'estranya que Suneo em deixi anar, perquè sempre em diu tu no vull que vingues, o alguna cosa per l'estil. Nobita, què fas? No havies dit que te'n venies? Sí, ja vaig. Què passa? Nobita, on t'has ficat? Estàs tot ple de pols, home. És que he entrat al traster i m'he embrutat un poquet. Bona vesprada. Espolsa't abans d'entrar, que a la meua família li agrada tindre la casa neta. Tranquil, hi ha més polse. Amics, esta és la cinta de vídeo que vos vull ensenyar. Es titula L'obra mestra. Visca! Molt bé. Va, Suneo, afanya't! Nobita, ves a l'arta i no em pligues de molles la catifa. Ja saps que a la meua família... Li agrada tindre la casa neta, ja ho sé. Bé, comencem. Què és això? L'altre dia vam anar de càmping al Prat Midorigahara i, sabeu, ens ho vam passar fenomenal. És una pel·lícula familiar, que enrotllo. Vam trencar un muntó de melons d'Alger. Què hem fet, mare? El meu cosí i jo jugarem a veure qui bevia més refrescos. Per a sopar vam torrar un bon muntó de xulles a la brasa. I de nit vam disparar un castell de focs artificials. Ja ho veig. Pareix molt divertit, Suneo. Ja ho crec, a l'endemà, quan ens vam despertar, vam veure un grapat d'escarabats rinoceront caminant pels troncs dels arbres que hi havia en el càmping. Ho dius de veritat? Com ho sents? El meu cosí va agarrar més de 20 escarabats rinoceront en menys de 10 minuts. Jo també vull agarrar molts escarabats rinoceront. Este és el càmping del Prat Midorigahara. Hi ha molts arbres i deuen estar plens d'escarabats rinoceront. Bé, mans a l'obra. Escarabat rinoceront, on esteu? Escarabat rinoceront? No en veig cap. Els escarabats normals i corrents també ens serveixen. Escarabat rinoceront! Escarabat rinoceront, on esteu? Vinga, eixiu! Ostres, no els veig per cap banda. El que sí que veig és un muntó de fem escampat enmig del prat. La veritat, no sé com poden viure esos escarabats rinoceront en un lloc tan brut. Si els busques al ple del dia, no els trobaràs. Els escarabats rinoceront solen eixir de matinada abans que es faça de dia. De veres? Sí, demà de matí tornaran a eixir. Escolta, senyor, què fa vostè per ací? Mira, els de la ciutat que venen al càmping no tenen mirament i ho deixen tot ple de fem. I encara que ho netege cada dia, el fem no desapareix. Em fa molta llàstima la muntanya. I és un greu problema que cal solucionar, perquè si no tots els animalets que viuen per ací desapareixeran. Té tota la raó del món. Cadascú hauria de replegar el seu fem i tirar-lo després al contenidor. Ja ho sé, faré servir el meu aparell.
Ruixaré tot el càmping amb l'esprai de Doraemon. Vinga, torneu tots als vostres propietaris! Ah, que netet s'ha quedat el prat i ho he fet en un 3 i no res! Ai, que estrany. Oh. Però on l'has perdut, mare? No ho sé, Doraemon, per això l'estic buscant. Sé que el portava en la verduleria, que és l'última botiga on he entrat. Pensava que estaria en algun lloc entre la botiga i la casa. Però també pot ser que algú l'hagi trobat i l'hagi agarrat. Són la mare i Doraemon que deuen estar fent. Val més que anem a la comissaria, mare. Sí, anem. Què passa? Hola, Novita. És que la mare ha perdut el moneder quan se'n venia cap a casa després de fer la compra. A banda dels diners, portava també la documentació i altres papers importants. Ho he perdut tot. Què faré ara? Mare, si em promets que no tornaràs a tirar els meus còmics, t'ajudaré a buscar el moneder. De veres, fill? D'acord, et promet que no te'ls tiraré mai més. Molt bé, vinga, seguiu-me. Sí. Novita, pots explicar-me on anem? Tranquil, ara ho veuràs. Però si esta és la nostra casa... Sí, ja estic segur que el moneder ha tornat abans que tu. Què? Oh! Ja ho veieu? És cert, tenies raó. Però com és que ha tornat abans que ella, Novita? No te'n recordes, Doraemon? Espera! Oh? Què li has tirat a la cistella? No res, mare. Ara ho entenc tot. Quina alegria! Però què és això soroll? Ve de fora, a veure. Oh! Què significa això? Ai! Soneo, què és tot això rebombori? Es pot saber què faci este muntó de fem? Mare! El fem ha entrat per la finestra i m'ha atacat! Tu esperes que em crega una història tan estúpida? És la veritat! Soneo, ja està bé! Para de plorar i arreplega este muntó de fem fastigós immediatament! Ai! Que està que l'estora persa! A la meua família li agrada tindre la casa neta! El martell per a recordar! Bon profit a tots! Benvingut a casa. No la veiem. Hola. Em fa una ràbia. T'ha passat alguna cosa? Conta. Deliciosa. Ai, que em crema! Pareu, estàs un poc estrany, no? No pare de pegar-li voltes al cap. No pares de pegar-li voltes al cap? Avui he anat a comprar tabac i... Un moment, jo conec aquesta xica. Era una xica guapa. Sí, i no sé de què la conec. Jo vull recordar-me d'ella i saber qui és, però al mateix temps no vull. Per què ho dius? Em fa la sensació que ella i jo vam tindre alguna experiència desagradable. Una experiència desagradable. Conta, conta. Uau, que tinc curiositat. Ai, ja ho sé, espera, pare. El martell per a recordar! Si et pegues un colpet al cap amb este martell, podràs recordar tot allò que has oblidat. Però és que alguna cosa em diu que val més que no ho recorde. Pare, ho has de recordar perquè em muir de ganes de saber-ho. Vols seguir pegant-li voltes al cap, Pren.
Veu? Ja està. Ja té el queixal empastat. La infermera del meu dentista! Ara ho entenc, però això no volia recordar-ho. És un soroll molt desagradable, veritat? Ai, quin descans! Moltes gràcies, Doraemon. Bé, me'n vaig a fer la cesta. Que interessant. M'agradaria recordar alguna cosa. Oh, ja ho sé. L'examen que ens ha donat avui el mestre he tret un 2,5. Si haguera recordat esta resposta hauria tret un 3. Ui, quina ràbia! Jo no veig la diferència. Sí que hi ha diferència. Si haguera recordat la resposta hauria guanyat a Suneu, que ha tret un 2,8. Ai, quina ràbia, quina ràbia! Vols intentar-ho? Què, recordes alguna cosa? Res de res. Ai, però això ja ho sabies des del principi, veritat, Novita? Clar, no hi havia res a fer. Ostres! M'agradaria que em donaren les gràcies totes les persones que tinguen problemes per a recordar-me'l. Deixes un poquet? Pren. Adéu, fins després! Ah, un 2,5. Bé, almenys no ha tret un 0 com altres voltes. A recordar, a recordar! Espera, Suneo! No, que tu jugues molt malament, Novita. Tatxa! Ostres, te l'has comprat? Em queda bé, Vinga, anem a jugar, va! Novita, tu ja jugaràs un altre dia. Què és això? Això s'anomena el martell per a recordar i és un aparell per a recordar les coses que has oblidat. Ui, és un aparell de Doraemon? No voldríeu recordar alguna cosa que se vos hagi oblidat? No, jo no. Vinga, gegant, anem a jugar. Va, gegant, afanya't, home! Anit vaig estar mirant l'àlbum de fotos de quan anàvem a la guarderia. I resulta que en una foto hi havia una xiqueta molt guapa al meu costat i no vaig poder recordar qui era. Gegant, què fas? Vens o què, Ui! Una xiqueta? Segur que no era Shizuka? No, no tenia res a veure amb Shizuka. Yaiko no era, això segur. Era una xiqueta preciosa. Anem a casa i te l'ensenyaré. Mireu, és esta, que és molt guapa. Sí, molt guapa. Veus? I sembla que els dos estem molt contents, que sí? Sí. La veritat és que em sona molt la seua cara. Ai, què dius? Et sona la cara? Però no estic segur. El cas és que a mi també em sona molt la seua cara, però per molt que pense no puc recordar qui és. Novita, tu la coneixes? No la conec de res. Sabeu què crec? Que eixa xiqueta degué ser el primer amor de gegant, com és tan bonica. Fava! Ai, no digues això, que em posa roig. El cas és que jo també ho havia pensat. Vaja, mira que si fora... Jo crec que no, a mi em fa la sensació que... Què et passa, tu? Es pot saber què insinues? Feia una parella perfecta. Ah, que sí? Vinga, Novita, fes-me recordar qui era la xiqueta de la foto. Bé, jo és que acabe de recordar que he de fer un encàrrec molt urgent. Encara sort. Bé, me'n vaig, adeu. Novita! I crec que el martell s'ha trencat. Adeu! Espera! Espera, Novita! Espera! Gegant, te la passe! L'hem perdut. Se'n deu haver anat per algun carreró. Potser estiga en aquell parc. Allí està, Novita! A on deu anar? Segur que s'ha tornat a ficar en algun embolic. No he usat el martell per a fer cap maldat. De veritat? Mira, gegant i Suneu, busquen. És que... Vols dir que la xiqueta de la foto era... Esa era jo. És que quan anava a la guarderia encara no portava ulleres i de tant en tant ma mare em vestia de xiqueta. Hola! Escolta, i si usa el martell i se'n recorda de mi, què? És un perill. Si se'n recorda es posarà molt furiós. Mira que si tu fores el primer amor de la seva vida... És Doraemon i Novita deu estar amb ell. Val més que en tornes el martell. Pren. I ara explica'm com funciona. Escolta, gegant, crec que val més que no ho recordes. Vinga, dis meu!
D'acord, has de pensar en eixa xiqueta mentre et pegues un colpet al cap. Oh, estic acabat. Ai, Novita! Gegant, gegant. Jo no volia amagar-te, gegant, però com estaves tan convençut que era una xiqueta, perdona'm, per favor. Novita, de manera que eres tu. I jugàvem junts sense barallar-nos, veritat? Vinga, Novita, anem a jugar a fer una muntanya i un túnel en l'arena. Vinga, ja veuràs que bé que ens ho passem, oi? Què li ha passat? No només se'n recorda de tu, sinó també dels moments divertits que vau passar, saps? Tu també podries recordar aquella època i jugar amb ell tranquil·lament. Espera'm, gegant, ja vaig. Ja està! Molt bé, i ara faré un túnel. Ja t'he trobat, gegant! Ai! Mira, gegant, Novita està així! Agarra'l! Novita és el meu amiguet! Què li has fet, Xuneo? Però què passa si no entenc res? Vinga, vinga, xicots, no vos baralleu! Pren, Novita, moca. Va, no plores, vindrem un altre dia i farem una muntanya més gran, d'acord? Suneo també ha participat en la història de la infantesa. Ja vaig. No puc respirar. Vinga, juguem tots junts sense barallar-nos.